Porque já viste aquí personatges que poden entendre, no? Ja, a mesura que l'any cap en els 70, ja les coses se van relativitzar una mica i saluda cada amb gent que era enemiga a mort teva, però han passat 40 anys, no? Ja. I gent que surt aquí, que s'ha aprofitat d'aquest 31 anys amb la natura bona i el capitalisme, era la que no espanyola. Aquestes banderes. Nosaltres érem feixistes en el 78, perquè sortíem amb això. Ara està bé treure-ho. En el 78, quan hi pactaven els franquistes, el repartiment de sals i cadiretes, això era una provocació. Això és guerra civil. Treure això, no? I ens criminalitzaven a tot bé per ser republicans, no? O per demanar la independència de les nacions oprimides. És molt divertit, veure com han actuat aquests 38 anys, no? Ara algú s'ha fet republicat, perquè a vegades vols no vaig tan per la cadira i treuen a vegades també la bandera. I diu una cosa d'això de la transició, quan t'he dit les imatges, m'ha recordat allò, i el 76, i Vitòria, i totes aquestes històries, que fa pensar en una altra cosa. A veure si aquesta transició precisament se va fer, com dèiem, per aturar l'abans cap a una altra forma d'organització. Pensau que cap al 76-75 no hi havia ni partits polítics legals ni sindicats. Ni partits polítics ni sindicats vol dir que no hi havia control damunt la població. No hi havia control. El que hi havia és un moviment revolucionari expressat des de les vagues d'Astúries del 62, a la vaga de Ferrovies de Barcelona, a la vaga general d'Euskadi, a Vitòria. Hi havia tot un moviment incontrolable pel capitalisme i pels partits. El sistema, això, veient que volia anar, és a dir, que feien, és a dir, amb aquesta gent, amb assemblees, vagues generals, sense tenir uns interlocutors, és a dir, un sindicat o un partit que poden negociar la pau social, no? Que poden negociar. És a dir, això lliga molt. És a dir, va ser democràcia, va ser per destruir la democràcia incipient. Una vegada instaurat una democràcia estil europeu, amb polítics pagats i sindicats pagats i buròcrates pagats, és a dir, tenim la calma actual i els 38 anys de manteniment de la monarquia europea. És a dir, just ara hi ha una crítica de transició, surten en llibres, surten ja històries, ja no és com fa 20 anys, ara, avui en dia, tothom que se vulgui informar, des del llibre que vos he dit, La transició sangrienta, o els secrets de la transició surten. En determinat moment, quan se munta el PSOE, en duros de la socialdemocràcia alemana i dels americans, quan tancava llevant els Estats Units, el PP, abandonant el leninisme, en permís de la FIA, etcètera. Tot això ja està escrit i ja està documentat. Hi va haver una gran maniobra per acabar amb l'esquerra republicana i marxista de l'estat espanyol.